nit, no sé qui soc, m'envia no sé qui isca una de les tres que l'espera no sé on i digue-li a això qui li ha dit que quan el mort enterra el viu serà el que això me diu. Molt bona nit. És un plaer tornar al camí dels carros. Farà 4 o 5 anys que està quedant i també vam omplir la plaça i ara n'hi ha més gent que a la guerra. Que barbaritat. És un plaer estar així. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, pues han començat quan vingueren la primera vegada, fèrem el primer disc, si em posa a cantar cançons, i ara és Te'n cantaré més de 1000. Hem començat en la folia. La folia és una variant de la dansar que es fa a la vall, a la costera. La folia es balla en la ciutat d'Aixàtiva en les festes de carrer. Normalment es fan 3 dies de festa, igual com així això és una festa d'una barrià, però a Aixàtiva també es fan les festes. El divendres es fa el pregó, la gent és disfressada, per la nit es fa el ball, després l'endemà dissabte torna a fer-se ball una altra vegada, es fa la dansar i per la nit es canten les albaes. I l'endemà, que és el diumenge, és la festa grossa. La festa grossa és la processó. Fan al Sant Cristòfol, a Sant Joaquim o a Sant Josep, es trauen, es porten a l'església, fan la processó, fan la paella i després de la paella, cap allà a les 5 de l'esprat, és quan es balla la folia. Quan l'assumpte ja està en marxa, tots a ballar la folia. Bueno, després de la folia anem a canviar d'estil i anem a fer la versà. La versà es cantava en les nostres comarques. Dic les nostres comarques perquè la vall i la costera tinguem els mateixos costums. En la fira de Xàtiva era quan es cantava la versà. El tio Chiquillo, el tio Carrutxa i el tio Cistella em contaven que de xiquets anaven a veure la versà a la fira dels animals. Se n'anaven els abuelos o els pares o els tios, perquè les dones no podien anar a veure la versà, no crec que no tenien collons, deixar-se les dones en casa. Bueno, doncs, en compte això que diu que quan s'assentava tota la gent, s'assentaven, la versà es cantava en guitarra, les albaes en aquell entonces, estem parlant abans de guerra, no existien. Es cantava en la guitarra, anaven acompanyant-se i en aquest tema no podien riure's quan es cantaven uns als altres, tampoc es podien fer-se consellets o escoltellets, tampoc uns als altres, i el premi més gran era res, cada ús a casa i de bola de tots. Ma mare en compte que al carrer Les Ànimes de Xàtiva estaven el tio Papanguiles i el tio Rafael Manga cantant-se la versà una nit. Jo no sé què va passar, que cada un portava una guitarra, anava cantant-se, uno a cada pany de cases, i es van clavar en les dones. Es veu que l'assumpte també anava d'això. El tio Papanguiles es va alçar, li va trencar la guitarra en el cap al tio Rafael Manga i ell va acabar la versà. La versà d'Aixàtiva.
Eh!